I des d'avui a totes les presons catalanes s'han suspès les comunicacions vis-à-vis que impliquen contacte directe d'interns i familiars. Una mesura ja aplicada durant el confinament que ara es torna a fer per evitar contagis per coronavirus. Sí que es mantenen les visites per locutori, amb separació de vidre, excepte a la presó de Ponent, a Lleida. També es continuaran fent les sortides d'interns en tercer grau o per l'aplicació de l'article 100.2. Ara mateix hi ha 10 interns i una vintena de funcionaris que han donat positiu per coronavirus.